El meu book trailer va sobre el llibre d'Anna Frank. Vaig escollir-lo perquè crec que era una de les més fàcils a l'hora de posar en escena. Vaig escollir va ser posar-ho a la veu en alemà i el color en blanc i negre, perquè així denotava més sensació d'antiguitat i s'adequava més als anys on va estar establert. En aquest cas vaig utilitzar l'actriu, que és la Celia Castellano, i es va gravar a casa seva. Ich habe noch nie einer Person so vertraut wie dir. Ich hoffe, dass du mir eine große Unterstützung bist. Esperar-me a guanyar no m'esperava. Inclús deia a ma mare, imagina't que arribo a la final. I ma mare me deia, per favor, com has d'arribar a la final? Si és el primer treball que fas. Després d'haver fet aquest primer projecte, tinc moltes ganes de continuar fent-ne perquè crec que això m'ha obert moltes portes i tinc uns projectes, un sobre les Mans Unides, que és el que està més a prop. Sprach mein Vater mit mir über die Möglichkeit, dass wir uns verstecken müssen. En un futur m'agradaria seguir estudiant i dedicar-me més a la part d'edició, i el que a mi més m'agradaria seria treballar dins del món de l'edició, ja sigui per part de pel·lícules, per part de comercial i anuncis, o per editar vídeos normals, no? Com seria la televisió de Viladecans.